Dins les festes d'agost de Banyoles que es van celebrar aquesta setmana passada, el plat fort es va concentrar el dissabte dia 18 amb la celebració dels 20 anys de Gàrgoles de Foc que des de les 8 del matí fins a les 12 de la nit van estar realitzant un seguit d'activitats per tot Banyoles a càrrec de les mateixes gàrgoles. A primera hora es va començar amb les famoses matines a les 8 del matí per a tots els barris de Banyoles fins a acabar a la plaça Major, on allà es feia un esmorzar de xulla i vi per als més matiners de tots. A partir de les 11, a la mateixa plaça Major, es feia el taller del Bon Diable, amb una gincama per a petits i joves de totes les edats. Doncs el taller està pensat en taller del Bon Diable o de la Bona Diablesa, del Bon Gargolino o Gargolina, i són una sèrie de proves que han de passar els nens i nenes per comprovar si podrien participar d'un correfoc o no. Quan entren en el recinte dels tallers se'ls dona un passaport on hi ha un espai per aconseguir diferents segells. Cada prova té un segell i les proves consisteixen en saber anar vestit com a bon diable, saber-se maquillar com un bon diable, saber fer servir el foc, saber muntar un castell de focs i conèixer la banda de percussió. Òbviament tot això està muntat en un context en el que els nens i nenes puguin participar-hi i no sigui en una magnitud com seria un correfoc real. Cap a la tarda, fins a les 8, hi havia percussió a banda amb trobades de diferents grups on van passar pels carrers que envoltaven la plaça Major, on allà van realitzar una batalla de bandes. Per acabar, tots els grups van col·laborar amb un grup de música simulant una bateria, donant pas així a les 8 de la nit al correfoc infantil, on es podien veure els petits cremar per als carrers de Banyoles fins a acabar la plaça del monestir amb l'encesa final. Per últim, tocava el torn dels més grans, que a partir de les 11 els carrers de Banyoles van cremar de valent amb el gran correfoc, on es va acabar a l'encreuament del carrer Llibertat amb la gran encesa final, juntament amb diferents colles que van acompanyar a les gàrgoles de foc en aquesta celebració dels 20 anys de colla. Després d'una gran jornada, a partir de 1:15 es va celebrar amb concerts a la Draga a càrrec de Every Night i comitè de DJs tancant un dissabte ple d'activitats en aquestes festes d'agost.